Per alguns, els àudios que deixem als boomers, és a dir, més de 5 segons al WhatsApp, són un malson. En canvi, pels que deixem petits podcasts, se'ns converteix en una oportunitat com és el cas, ja que avui ens comuniquem a través de WhatsApp amb... Quina sort conèixer gent com la que ens hem intercanviat en aquest cas uns WhatsApps per explicar-nos com ha viscut la seva experiència esportiva i com veu la pràctica de l'esport a dia d'avui. Parlem d'una persona que ha arribat en el món de l'atletisme a un nivell que ben pocs hi han arribat. Malgrat que aquí ens agrada saber més de la persona que dels mèrits professionals i esportius, seria injust no fer esment que parlem d'un esportista que ha estat 2 vegades consecutives subcampió mundial de mitja marató per equips. Ha obtingut 2 medalles de bronze a un mundial de marató. Ha estat campió d'Espanya de mitja marató i amb l'equip estatal de cross, bronze en un mundial i subcampió d'Europa. Si la seva carrera esportiva és inqüestionable, com a persona, tots aquells que el coneixem, és un veritable plaer compartir una estona, com és en aquest cas. Avui parlarem, com li diuen els amics, amb el gran Jimmy, com ell diu de forma ultra sèria, amb Bartolomé Serrano. Crec que ja t'ho vaig preguntar una vegada. Com prefereixes que et diguin? Jim, Jimmy o Bartolomé? Bones, Xavi, què tal? Mira, la primera, em dius com vols que em diguin, Xavi, em dona igual. Si em diuen Jim és més amic, si és Bartolomé és que m'està perseguint al banc per demanar un préstec o alguna cosa, no. Com vulgui. La gent normalment és més Jimmy, en plan més amic, i més Bartolomé quan és algo més seriós, més de fora, val? Llavors a mi em dona igual, és el meu nom i l'altre és un apodo, llavors pues, per mi és igual. L'altre dia veia una entrevista a una esportista olímpica i parlava del sacrifici que representa ser un esportista d'èlit, que no està tan ben pagada, com per exemple un futbolista, i que quan s'acaba la carrera esportiva comences a crear-te realment la teva forma de viure. Diguem que va estar respecte a una altra persona que ha pogut dedicar temps a preparar-se al futur, estudis, pràctiques... En aquest aspecte, creus que el sacrifici que has de fer respecte al teu futur és massa arriscat per ser un esportista d'èlit? Home, Xavi, aquesta pregunta és, segons com la vegis, és d'una manera o d'una altra, val? Llavors és, o t'has equivocat d'esport i no has tirat al futbol, o ets bo en el que t'agrada, que és atletisme en el meu cas, i realment pues, t'has dedicat a aquest. Aquest no està tan ben pagat? Pues, ni de conya, val? Però és el que t'agrada o és el que tu estàs bé, val? Llavors, tu triomfes en aquest, vale? Bueno, pues has de pensar que no viuràs d'això. Pensa que sobreviuràs, que és una manera, però com t'agrada tant, pues ho fas. Quan arribes a deixar-lo, a retirar-te o al que passarà al futur, pues, el futur és incert, perquè molta gent, per exemple, s'ha dedicat a això, no ha pogut estudiar, perquè és sacrificat. Llavors, pues, bueno, pues has de mirar de que d'alguna cosa et servirà, no? De ser entrenador, de tal, i això te donarà un mitjà de vida que segurament pues, seràs feliç i no fa falta que siguis multimilionari, val? Llavors, pues sí, no està tan ben valorat, però tampoc tenim culpa ni nosaltres ni la societat, val? La gent tira per un esport que és més mediàtic i un altre que no és tan mediàtic. Tu has triat aquest i, bueno, pues, orgullós i fins al final. El resultat, doncs, el que sigui. Jo, en el meu cas, no ha sigut un resultat bestial la meva retirada o la meva forma de vida després, però estic molt orgullós i estic molt satisfet del que he fet i el que estic fent ara. Llavors, si volgués a néixer, si tornés a néixer, perdona, doncs tornaré a fer atletisme i tornaré a fer el mateix. Tu has arribat a ser un esportista d'èlit que ha participat a nivell internacional. Fins a quin punt creus que has estat recompensat o creus que et mereixies i no ha arribat mai? El teu reconeixement és el que tu et dones. No has de pensar lo que la societat pot donar-te o lo que esperes de ningú, val? Has de ser teu. Per mi ha sigut el màxim. El meu reconeixement ha sigut per mi i per la meva família ha sigut el màxim. Bueno, i no ho puc canviar per res del món, ni per diners, ni per res del món, val? Jo, el fet d'haver arribat on he arribat,
jo, eh? Per mi és lo màxim, ja no em fa falta que vingui un polític o em vingui una marca i em digui, va, tu podies haver sigut, no, és igual. Jo he fet el que he pogut, estic molt orgullós i sobretot el recolzament que he tingut de la família i dels amics, val? Ja està, per això per mi lo màxim i ja està, i està super ben fet tot. Quan et trobaves competint a nivell internacional, quantes hores a la setmana de mitjana entrenaves? En el meu temps, les hores d'entrenament eren més o menys unes 4 al dia, eren 2 al matí i 2 a la tarda. Després eren unes altres hores per recuperar, que pràcticament ho has de posar també com a entrenament, no? Perquè no sols és a entrenar, sinó també és la recuperació. Llavors és pràcticament una jornada de 8 hores, perquè són 4 d'entrenament i 4 de recuperació, però no pots anar-te a treballar aquestes 4 hores perquè estàs destrossat. Has d'estar tranquil, has de llegir, has d'estar una miqueta pensant al dia següent que tens un entrenament fort i que, bueno, que pràcticament vius d'això. Llavors pràcticament és tot el dia l'entrenament. Això abans, ara segurament és més inclús, perquè ara n'hi ha fisiòlegs, metges de no sé què, n'hi ha, val? Proves de no sé què, que si indivas, que si màquines. Llavors, pràcticament un esportista d'èlit, de l'esport que sigui, s'ha dedicat tot el dia per entrenar i per recuperar. Si no vaig errat, abans els entrenaments, sobretot en disciplines com les teves totalment de fons, es dedicava moltes hores a acumular quilòmetres. En canvi, ara sembla que es premia la qualitat, és a dir, poder no tant volum i més intensitat. És així? Sí, ara els entrenaments estan més qualificats a la qualitat que a la quantitat. Bueno, estem van canviant i fa 30 anys es feia una cosa, ara es fa una altra, i sí, segurament ara es controla més l'àcid làctic, que no passis d'uns milimoles per no destrossar i cada persona és un món. Per això dels entrenaments en grup, venga, va, hacemos todos, no. És molt personal l'entrenament, sobretot en l'elit, que cada persona necessita un entrenament i cada persona necessita un ritme i un segon és important. Llavors, pues, si et passes en aquest segon, pues tindrà més problemes a l'hora de lesions o de càrregues que no necessàries. Llavors sí, ara és més important la qualitat que la quantitat i jo estic d'acord, eh? Hi va haver un boom a nivell de la pràctica de córrer que crec que el podríem trobar aproximadament a partir del 92 a les Olimpiades de Barcelona, en què cada cop veies més gent corrent pel carrer. Llavors van començar a haver moltes proves a nivell popular, curses de totes les distàncies, però sobretot 10.000, mitges maratons, fins a arribar als nostres dies. Tu creus que en general es prepara bé la gent abans d'afrontar-se a curses de fons com les que he anomenat? O pel contrari, la gent és una mica inconscient i s'atreveix a tot sense que hi hagi un entrenament i una preparació prèvia, fins i tot poder que estigués supervisat per un professional? Sí, com tu dius, n'hi ha un boom des de fa uns anys, sobretot a la muntanya, i a la llarga distància, Ironmans i històries d'aquestes, val? Sí, normalment la gent no va preparada, normalment. La gent, jo parlo de popular, la gent que és una miqueta bona ja l'agafa un entrenador i la guia una miqueta, val? Llavors, la gent popular, que és la majoria, pues, són moda, són boom, són piques, són reptes, no? I llavors, pues, això, volen fer un repte gran i no porten una base. Sí, és un error fer això, però ho fan, ¿vale? Però bueno, és no saber, no? Llavors, pues, com tu has dit abans, l'altra pregunta, és la quantitat més que la qualitat, doncs la quantitat tothom la pot fer. El que passa que a la llarga aquesta quantitat pues, té problemes de lesions. Però sí, ara últimament pues, n'hi ha modes i això és una moda important i els maratons i tot pues, són reptes i uns arriben, uns altres no arriben i uns arriben ara però d'aquí 5 anys no arribaran més, val? Perquè s'han passat. Però bueno, és el que hi ha i bueno, a base de palos se daran cuenta. L'activitat física, en principi, estem d'acord que és necessària. No tan sols pel teu benestar actual, sinó fins i tot pel futur i sempre adaptada, evidentment, a cada cicle de la vida. Però quan creus que deixa de ser beneficiosa l'activitat física per passar a no ser-ho? L'activitat física és necessària en aquesta vida, però tu has dit activitat física, no reptes, no fer grans
Eren reptes, ¿vale? Lo que passa que som humans i necessitem reptes, no? Per estar motivats. Llavors això ho entenc, però clar, una cosa és fer 3 dies a la setmana esport, dilluns, dimecres, divendres, i una altra cosa és fer cada dia i passar-te, val? Llavors, pues, passem de salut a no salut. Aunque, bueno, aviam, per córrer molt ningú es mora, ¿vale? Ni, o per fer molt futbol o per fer tal. Pues cremar-te més, pots cremar-te menys, però bueno. Llavors jo crec que és com fer un equilibri entre la mentalitat de cadascú i l'esport. Has de saber gestionar el que és la teva motivació, perquè jo crec que és important tindre motivació, però no passar-te. Però això és molt, molt, molt difícil de fer i a base de palos, tothom s'ha equivocat, jo m'he equivocat el primer, tothom s'ha equivocat i el meu entrenador segurament s'ha equivocat, perquè som humans i fem coses a vegades que les has après, les has de saber equivocant-te, val? Llavors, pues, això, salut per un metge és un dia és un dia no, i per nosaltres pues, és més un repte, però clar, cadascú és com és. Jo sóc un guerrer i a mi m'agrada tindre reptes i competir i tal, i llavors pues, això segurament no és bo, però ho faria de nou, com t'he dit abans, ho faré, si tornés a néixer, ho faria igual, val? Llavors, pues, és cadascú com és, però salut, són 3 dies a la setmana i mitja horeta. Lo de més és passar-te. Què fas actualment per mantenir-te en forma? Ara per mantenir-me en forma faig salut, lo que t'he dit abans que no és difícil de fer per la motivació. Ara faig, pues, no sé, mitja horeta dia sí, dia no, i el dia que no faig corro en el·líptica, que no dono impacte, perquè m'agrada, en el fons m'agrada l'esport i no vull deixar-lo. Estic molt cascat de cama, ja ho saps, i molt fotut, però perquè tinc els danys col·laterals de tot el que he abans, de les borrades que he fet jo, perquè, bueno, perquè era una persona molt competitiva i perquè volia arribar, i he arribat i això pues, té un peatge, no? Pues ara faig salut, i salut és això, pues, oye, no mirar el rellotge bueno, pues córrer per disfrutar i ja està, i per estar en forma, val? Això és salut, això és el que faig ara. Imagina't que una persona es troba sobre els 50 anys, no ha fet gaire activitat física a la seva vida i ara li diuen que ha de començar a fer-la de forma regular. Quin seria el teu consell? Creus que per les xarxes hi ha prou informació contrastada com per posar-te a fer activitat de forma autodidàctica? El problema és que ara hi ha massa informació, llavors pots agafar tanta, tanta que t'equivocaràs, perquè, hòstia, n'hi ha n'hi ha tanta gent que et diu això, que si paleotraining, que si tal, que si dieta no sé què, que si dieta vegana, que aviam, és un munt de jo crec que, bueno, jo sóc del Jurásico, no? Jo sóc de los que, no sé, métete en los años 60 i agafa un entrenament d'aquests, que és lo millor de salut, perquè ara n'hi ha tanta informació que te volveràs loco. Llavors jo sóc de los que dia sí, dia no, per sensacions, no passar de 140 pulsacions en l'esport que facis, I si fas un esport d'equip, pues d'equip, i si fas un esport individual, pues el que tu puguis fer, però no miris al rellotge. Això per mi és el que s'ha de fer. Si agafes informació te volveràs loco, perquè des d'entrenadors personals a dietistes, pues, follón, val? Bueno, llavors, pues, és difícil, això, però és una miqueta la sensació de cadascú. Com a fisioterapeuta, acostumem a visitar-te quan alguna cosa ja s'ha espatllat o quan necessitem descarregar. Una persona que fa activitat física de forma regular, encara que sigui caminar un parell de dies a la setmana, hauria de passar per les teves mans de forma regular. Visitar un fisioterapeuta és algo que la gent té integrat com qui visita de forma periòdica el dentista, l'oculista o el metge de capçalera? Bueno, visitar el fisioterapeuta, m'ho has preguntat a mi, que jo no vaig molt, llavors, i jo treballo d'això, val? Bueno, aviam, preventiu, clar que és preventiu, com anar al dentista. Qui va al dentista preventivament? Xavi, ningú. Anem quan tenim mal, ¿vale? N'hi ha persones que són molt sibarites, però n'hi ha tan poques que jo ni les coneixo, ¿vale? Qui va periòdicament al mecànic a que li fotin un cop d'ull al cotxe? Ningú.
Sempre anem quan escoltes un soroll, val? Llavors, com a mínim, aconsello que vagis quan escoltes un soroll. Això com a mínim. No crec que la gent vagi molt sovint, no tenim aquesta cultura. A Europa n'hi ha més cultura d'això, però no la tenim. Jo sóc el primer, no la tenim. Llavors, pues bueno, pues vamos a base de palos, ¿no? Como se dice. Fa mal algo, pom. Bueno, pues això, anem quan tenim necessitat. Llavors, pues, no li fa, no li dono la culpa a ningú. Som així, tenim aquesta cultura i, bueno, pues, amb el temps la gent serà més preventiva, però ara per ara, pues, quan tenim mal, pues, sona l'alarma. Si tornessis a néixer, repetiries tot el que has fet? Xavi, tot. He sigut molt feliç. Fins on he arribat he sigut molt feliç. Sí que algun error ho solucionaria, no? Però seria el mateix. I no crec que poguessi solucionar cap error perquè sóc com sóc i segurament pues, tropezaria con la misma piedra, com se dice, val? Llavors sí, he sigut feliç i tornaria a fer el mateix.